Productos estrella a precios estrella. Empieza a buscar en Amazon hoy mismo. I ara té 30 euros, eh? L'únic que està prou bé en tot és l'oli. Per què passa? Anem a la mà, no s'ha de veure. Què passa allà?
Mireu vosaltres, que em un Ranger, un Ranger Rover. No, la documentació del cotxe. És que estem contents, ha anat prou bé, ens ha respost gent, òbviament sempre voldríem que ens responguera molta més gent, però per lo menos ens han fet visibles, sobretot en el poble, en la població de Muro, perquè els problemes que tenim la gent es misconeix, però fins que no peguem un col damunt la taula, pues, em penso que no ens escolten. La gent que no sap de què va el tema, que pregunte i poder-li dir no, és que no podem viure de lo que estem produint. I anem a comprar a supermercats o a empreses que tampoc estan afavorint que el nostre producte tinga un preu just, al contrari, estan important productes de fora. Aquesta diferència de preu existeix perquè la forma de produir aquest producte de fora d'Espanya ni compleix les normes mediambientals, ni fitosanitàries ni laborals que compleixen els productors espanyols. Entonces, si feren el mateix, el preu no seria ja diferent. Hi ha de tots els municipis, des d'Agres, Gaianes, Beniarrés, Planes, Benimarfull, Almudaina, Catamarruc, Benialfaquí, de la Vall de Gallinera, de Muro, de Cocentaina, la veritat és que hi ha hagut resposta per part de tota la població de l'entorn. Nosaltres hem calculat que n'hi haurien com una cinquantena de vehicles entre tractors i cotxes i furgonetes, entonces ja el dic, que per lo que és la zona i que la gent també és molt major, n'hi ha que recordar que el llaurador, que és a lo millor a temps parcial, és major, entonces no pot acudir. Jo he vist gent major que ha vingut, no a fer el comboi en si, sinó el punt de parar de Muro d'Alcoi, i és que s'han emocionat inclús de veure que la gent ha eixit al carrer. Els missatges, el que voldríem és que es solucionaren, com per exemple el tema del segur agrari, que AgroSegur està assassinant al productor, inclús deixant-lo sense cobertura, perquè augmenta primes, baixa cobertures, entonces no té cobertura de ninguna classe. El tema de la llei de la cadena alimentària, que es complisca ja d'una volta, la burocràcia que n'hi ha respecte al tema de la PAC, el quadern digital. N'hi ha que continuar perquè, a banda de totes aquestes traves que tenim, el productor dia a dia, avui ens han trobat en una trava també molt important, com ha sigut la prohibició per part de la subdelegació de govern, de que els altres companys que tenim en Oriola i en Sant Isidre els han impedit manifestar-se conforme s'havia demanat i teníem el permís primer. I el que no es pot comprendre tampoc
és que la sentència del Tribunal Superior de Justícia, nosaltres ja hem tingut notícia per mig dels mitjans de comunicació d'ahir. Realment, amb vosaltres, a l'entitat, ens ha plegat avui la notificació. Així, la veritat és que no hem tingut cap problema. Les forces de seguretat ens han acompanyat simplement, ens han cobert els tapons que havíem provist, com per exemple ara, que estem taponant l'entrada de l'autovia de l'A7 que ve des del Coll, i de moment ha anat tot molt bé.